El pressupost del Parlament del 2026 que s'ha aprovat tot just fa una estona és una presa de pèl als catalans. Però bé, jo soc vigilància per Sílvia. Sí. Ràdios de càmeres. No, aquí. Que tot és que vagi a buscar. Bé, bona tarda a tots. Us hem convocat avui aquí per llegir-vos un comunicat que hem elaborat per parlar del pressupost del Parlament de Catalunya i de la renúncia explícita als privilegis que té contemplats. En aquest cas el comunicat el llegirà el coordinador del grup parlamentari d'Aliança Catalana, el senyor Oriol Gès. Gràcies a tots per ser avui aquí. El pressupost del Parlament del 2026 que s'ha aprovat tot just fa una estona és una presa de pèl als catalans. Compareixo per denunciar l'abús, la ineficiència i la despesa indecent que defineixen aquest pressupost. És un pressupost dissenyat per protegir la casta política de sempre. Un pressupost on el 72,46% del total d'aquest pressupost, de gairebé 65 milions d'euros, es destina a sous i remuneracions, amb un increment d'1,53 milions d'euros respecte l'any passat. És un pressupost on la despesa en personal creix, mentre els serveis públics s'estanquen. Un pressupost que consolida un sistema que no premia el mèrit ni el servei públic. Premia, això sí, la lleialtat interna. Un dels exemples més vergonyosos d'aquesta despesa, per blindar càrrecs i favors, és el complement de productivitat, que enguany arriba als 1,2 milions d'euros anuals. Segons el personal de la cambra, en resposta a la meva petició, aquest plus equival al 70% del salari base d'una nòmina dels treballadors inclosos a la relació de llocs de treball. Un 70% extra, de manera sistemàtica, sense transparència i sense cap avaluació real. Res comparat amb qualsevol sistema d'incentius que podem trobar al sector privat. Per això, i com a coordinador del grup parlamentari d'Aliança Catalana, durant el 2025 i en coherència amb el vot negatiu als pressupostos, vaig renunciar al complement de productivitat, perquè és injust i és opac. També vaig renunciar al pla de pensions complementari de 900 euros anuals que ens correspondria. Realment calen aquestes xifres? Nosaltres hi hem renunciat. Algun altre grup pot dir el mateix? El nostre grup, Aliança Catalana, no pensa acceptar privilegis mentre els catalans han de comptar fins l'últim euro per arribar a final de mes. I menys quan el 2026 obriran aquest plus de productivitat a tot el personal eventual, inclosos els assessors dels grups. Per això, avui convidem la resta de partits d'aquesta cambra a seguir el nostre exemple i actuar amb decència. Qui vulgui fer carrera a costa del contribuent, qui vulgui servir Catalunya, que s'hi posi de debò. La missió de salvar Catalunya és un exercici noble i cap de les persones que exercim responsabilitats orgàniques a Aliança Catalana hi som per lucrar-nos. Ben bé al contrari, renunciem a la nostra carrera al sector privat pel futur del nostre país. Moltes gràcies i ara obrim un torn de preguntes.